de Mengoche, la primera jornada cultural que organiza el GAU Gandia Sant Fortí. Avui tenim l'honor de presentar en primer lloc a l'Institut d'Estudis Valencians, entitat cultural i fonamental en la defensa de la llengua valenciana i cultura del nostre regne. El nostre conferenciant és Ferran Ribes Blasco. És nascut a la Font del Carràs. El Rafael Cofer. És que tenia l'aixedut. Nascut en Rafael Cofer, llicenciat en Química i especialitzat en Bioquímica. Membre de l'Orratxenat, conferenciant i articulista, en diferents revistes i publicacions i membre i president de l'Institut d'Estudis Valencians. La conferència se compondrà d'aproximadament 40 minuts d'exposició i 20 minuts per un torn de preguntes. I sense més demora, tenim en vostès en Ferran Ribes Blasco. Pot començar com vulgui. Gràcies. Bona nit a tots i moltes gràcies per la seva assistència. Abans que res, volia agrair l'oportunitat que m'ofereixen els amics de l'Acció Valencianista de Safort per a dirigir-me a vosaltres i a parlar-vos de l'Institut d'Estudis Valencians. Com ha comentat, jo soc de Rafael Cofer, tinc molt de gust de venir a Gandia i de trobar família i amics. I parlant d'amics, no vull començar sense tindre un record per a un companyer valencianista que vam compartir moltes coses des de 9 d'octubre, activitats com era Maximieras, que molts de vosaltres segurament conegueu, i l'últim any que us ha fet. Bé, doncs vaig a dividir la xerrada en tres parts. Primer us parlaré un poc de la història de l'Institut, després pròpiament de l'Aliança Europea, en què ens estem començant a funcionar i a organitzar, i per últim, com em va comentar Òscar, que era la primera activitat que fèiem en el nou grup de grup d'acció valencianista de Safort, sempre és una alegria trobar a nous valencianistes que s'unixen i que tornen a tirar del carro i a fer realment el nostre moviment. Doncs m'agradaria, modestament, perquè ni soc historiador ni soc filòleg, parlar un poc de la teoria valencianista de l'origen de la llengua valenciana, la teoria coneguda com a la teoria continuista de la teoria de la població. Bé, doncs la història de l'Institut. Abans també m'agradaria situar un poc el context de la creació de l'Institut i molt més ample, no? La creació de l'Orrat Penal va ser en 1878, el Centre de Cultura Valenciana en 1915, i aquesta creació d'aquestes entitats se pot incluir dins de lo que és la Renaixença, que a més s'incluïs dins del moviment que a nivell europeu va ser conegut com a Romanticisme. I com vosaltres sabeu que segons algunes persones, vosaltres som catalans, parlem català i sempre a lo llarg de la història tots els valencians, tots, des del primer a l'últim, sabem que som catalans, doncs n'hi ha proves, documents, que diuen tot el contrari, que sempre hem sigut valencians, que sempre hem parlat llengua valenciana i que sempre hem tingut clarament que som un poble diferent dels que tenim arreu. I una botó de mestre, per exemple, en 1918 es va crear la càtedra de llengua valenciana, no de llengua catalana ni de llengua llimosina, sinó de llengua valenciana a la Universitat de València. I va ser... es va crear en 1918 i va ser suprimida d'una dictadura de Primo de Rivera i ja no va ser restaurada. En 1920 es va crear la Societat Castellonenca de Cultura i en 1927 Lluís Fullana Mira, acadèmic, va ser nomenat acadèmic de l'Acadèmia Espanyola de Representació de la Llengua Valenciana. En 1937 es funda l'Institut d'Estudis Valencians com a laborer des d'una institució pública i en 1980 es recupera com una associació privada. En 1937 ens trobem en plena Guerra Civil. La Segona República havia començat en 1931, en febrer del 36 guanya les eleccions el govern del Front Popular, el Partit del Front Popular, comença la Guerra Civil. En novembre de l'any 36 el govern espanyol, de la República Espanyola, es trasllada a València perquè Madrid està assetjat per les tropes franquistes i dins d'aquest moviment, d'aquest ambient polític, n'hi ha un projecte, n'hi ha diferents projectes, però s'està treballant en dotar a
València d'un estatut d'autonomia, com ja tenien els bascos, els catalans i els gallecs també estaven treballant, pues aquest projecte d'estatut d'autonomia s'aplaça degut a les circumstàncies de la guerra. Ahí teniu les fetges en els anys on se va aprovar el basc i el català. El gallec no va entrar en vigor, però se va votar en referèndum. Després tornaré a comentar aquest punt si m'he donat. Bé, després del 18 de juliol, la zona que es quedava al costat republicà, que no va triomfar el llançament, pues, clar, era una zona, un moment històric de crisi, de canvis. Crec que és molt més conegut per tots a partir del 39, quan triomfa el franquisme, les tropes franquistes guanyen la guerra, que s'imposa, pues, tots els franquistes ocupen tots els càrrecs, l'Honrat Penat, la mateixa del Centre Cultural Valenciana, els seus membres més conservadors passen a ser presidents i ocupar la primera línia. Pues com en 1900, en el juliol del 36, estàvem en zona republicana, passa el mateix. N'hi ha un canvi, tot el món vol ser republicà i d'esquerres. De fet, l'Ateneu Mercantil de València passa a denominar-se Ateneu Popular de València, per exemple. Tot volen tindre l'etiqueta de república. Bé, pues, com hi havia que tombar tot el que hi havia, la institució de la Diputació Provincial, un organisme que gestiona organitza la província, se canvia aquest nom i passa a ser de Diputació Provincial, ara es diu Consell Provincial. El Consell Provincial de València se crea el 7 de gener de 1937 i entra com a conseller de Cultura Francesc Bosch Morata, membre del Partit Valencianista d'Esquerres, que com a conseller propon la creació i funda l'Institut d'Estudis Valencians. I es crea per decret del 9 de febrer de 1937. Bé, en el seu decret de creació ens diu que aquesta institució es crea per al conreu i propagació de la cultura valenciana. Ens diu l'article primer. En la intenció de potenciar els estudis sobre temàtica valenciana. El seu segon article estableix que se van a crear quatre seccions. El president serà Josep Puig Álvarez, que és en aquest moment el rector de la Universitat de València, que és metge, i, com us deia, n'hi ha quatre seccions. La secció històrica arqueològica, que incluirà el que era el Servici d'Investigació Prehistòrica de la Diputació, la secció filològica, en intenció de crear una biblioteca valenciana, que és el que ara està en Sant Miquel de Reis, la biblioteca valenciana, i ja Bosch Morata, quan crea l'institut, ja pensa que fa falta una biblioteca valenciana. Després hi ha una secció de ciències i una d'estudis econòmics. Com a detall, la secció filològica, literalment, ens diu que s'ocuparà de l'estudi conreu de la llengua valenciana, en tots els aspectes. Bé, cada una d'aquestes seccions tindrà 5 membres i així tenim els membres. En principi, aquesta és la secció històrica arqueològica, així de Ballester Tormo, Domènec Fletxer, un dels pares de l'arqueologia valenciana, Felip Mateu i Llopis, famat bibliotecari, Lluís Querol i Emili Gómez Nava, també professor d'arqueologia en la Facultat de València. La secció filològica està Lluís Gossau París, Manuel Sánchez Guarner, molt conegut per tots, Carles Salvador, una altra figura, Almela i Vives, este menys conegut, i Bernat Artola, un poeta de Castelló, molt prolífic. En la secció de ciències, el propi Josep Puig Álvarez, que és el director de l'Institut, Modest Quilis, Robert Feo García, Joaquim Bernat Castelló i Emilio Monover Sala. I la secció d'estudis econòmics, Rafael Font de Moro, Lluís Guillem, Josep Olián, Vicent Tomàs i Marit Sivert. Bé, el projecte de l'Institut era molt ambiciós perquè tenia una visió molt de futur. Va ser important per a preservar el patrimoni bibliogràfic. En aquest moment, en plena Guerra Civil, el que interessava als dos bandos era evitar pasquins de propaganda.
era animar a la moral dels seus tropes i la seva població. Llavors, el que fèiem era buscar paper en biblioteques en qualsevol lloc, portar-lo a les papereres per a transformar en nous papers per a fer fullers, pasquins, el que fos. I la veritat és que se van perdre documents importants, però bueno, també va haver un treball de certes persones intentant evitar que això passara. Bé, també va editar unes poques publicacions, també li se va adjudicar per fans del Consell Valencià un curs de valencià que no tenia constància de que se va fer se va dur a terme, però clar, estem en plena guerra civil, si llegim les actes, algunes reunions s'acaben perquè comença un bombardeig, vull dir, estem en una situació en la que també hi ha una discussió a nivell intel·lectual en algunes revistes de l'època de si era el moment, en plena guerra civil, de muntar alguna cosa com Institut d'Estudis Valencians, que se supon que necessita tranquil·litat, estudi i investigació. Però se va llançar. Bé. També tenia molt clara la seva funció, vull dir que en les relacions amb el govern de la República demanava que el valencià fora declarat llengua oficial, que rotularen les carrers en valencià, i tenia molt clar que el valencià tenia que estar en igualtat de condicions que el castellà com a llengua oficial de València. En els escassos dos anys d'activitats va fer una sèrie de publicacions. Institut d'Estudis Valencians, Memòria, Membres i Reglament d'Interior, El casteller del Borquet, un estudi d'Isidre Ballester Torno, d'Arqueologia, Roberto Feda, de la secció de Ciències Agressius Químics, que està considerat un treball sobre guerra química per a algunes persones de la Universitat de València, i Domènec Fletcher Valls, breu notes sobre el poblat ibèric de Sant Miquel de Llíria. I aquestes són pues, altres quatre publicacions més que ens queden en constància per part de membres de l'Institut. Molt bé, pues, de les actes que ens han arribat, que es conserven en l'arxiu de la Diputació de València, pues hem vist que es va produir un debat sobre l'ús del valencià en les activitats de l'Institut i es va acordar que generalment totes les publicacions dels membres de l'Institut d'Estudis Valencians i de València, si l'Institut encomanava alguna publicació o algun treball, també seria redactat en valencià. I quan algunes monografies admitides per a ser publicades foren escrites en una llengua distinta a valencià, se publicarien en llengua originària i en valencià. Doneu-se compte que sempre estem parlant de llengua valencià. Encara que era un òrgan, una institució creada per un ent provincial, per la Diputació Provincial, doncs realment tenia una mentalitat de tota València. Tenia una delegació de Xàtiva, que estava des que la creen membres el senyor Sartous, Xocomel i Salazar. En la delegació del COI estava Francesc Jordà i Camil Vicero Montó, que dona nom a un museu arqueològic del COI. Per al Baida és nomenat membre corresponent Josep Segrelles i el senyor Vilaplana és nomenat col·laborador de l'Institut en Vinaròs. Per això vos dic que l'àmbit d'actuació realment era valencià. Bé, després el president Puig Álvarez va ser nomenat un càrrec en el Ministeri de Sanitat per Medellín, el president de la República, i llavors va abandonar la presidència de l'Institut i se va nomenar en aquest moment vicepresident Lluís Gossal. En l'acte del 25 d'octubre de l'any 37 se parla de que el Mel Aymides està transfent la transcripció del Tirano Blanc. Després se propon fer un cicle de conferències d'un total de 8, per una banda 4 membres de l'Institut, un per cada secció, i convidant a 4 conferències, un castellà, un català, un de Castelló i un altre d'Aragó. Després s'aprova, en novembre del 37, publicar l'obra Antologia General de la Literatura Valenciana Renaixentista, en dos volums d'unes 600 pàgines.
del que era autor Navarro Borràs, oficial tècnic de la secció filològica. Bé, curiosament, vos he nomenat a dos membres de l'institut que després van tindre una important trajectòria catalanista, anem a dir, com era Sánchez Guamán i Carles Salvador, i se dona la circumstància de que en l'acte del 25 de novembre del 37 se parla de que Boix Morata, el conseller, té que fer un viatge a Barcelona. Llavors, s'ofereix per a contactar amb gent del món cultural català. En concret, l'Institut d'Estudis Catalans havia oferit uns llibres per a la seu de l'Institut d'Estudis Valencians. Però els contactes, segons consta en l'acte, és per a saber com paguen, com remuneren els investigadors. Si se paga per l'article publicat, per un jornal al mes, etc. Vull dir, no consta que se parli de llengua, ni de molt cultura, català, ni d'un agermanament. Clar, això ho agarra a algú de tendències dels nostres amics i, clar, doncs, hi ha uns contactes, un agermanor, la mateixa cultura, etc. Vull dir, el paper és molt sofrit, però diu el que diu. Però moltes vegades estem cansats de veure gent que afegeix coses que no estan escrites. Se dona la circumstància que Carles Salvador insisteix en que es demana una submissió al govern de la Generalitat Catalana, com li s'ha demanat al govern central. A esta proposta supon el senyor Font de Moro i el senyor Ballester, que manifesta que no es deu establir una paritat en lo referent a rebre una subvenció entre el govern de la República i el de Catalunya. Evidentment, el govern de Catalunya no té competències en València, per tant, no tenim per què demanar-li ninguna subvenció. El 30 de desembre es llegeix una carta de l'Ateneu Popular de València, l'Ateneu Mercantil d'aquest moment, convidant a l'Institut a una reunió per a deliberar sobre fer una petició al govern demanant que es faci extensiu a València, Alicante i Castelló el decret que crea en Catalunya l'assignatura de l'idioma propi en el batxillerat, a fi que en València també tinguem càtedres del nostre idioma als instituts. El nostre idioma, la nostra llengua. Però, si anem a la documentació, este decret és del 21 de novembre, però es publica en la Gaceta de la República de l'any 36. Així em poso al Ministeri d'Instrucció Pública i Belles Artes. Se crea primero se crea en el Grau de Valencia un Instituto Nacional de Segunda Enseñanza que llevará por título Lo Palleter. Lo, que sabéis que no se gasta ni. Como homenaje al héroe de la Guerra de la Independencia en la región valenciana. Y que se instalará por lo pronto en el antiguo Colegio de la Pureza. Travesía de la Borrasca, en el Grau. Artículo segundo. Se crea en este instituto una cátedra de lengua y literatura valenciana que formará parte integrante del plan de estudios en la forma en que se establezca por este ministerio. Dado en Barcelona, que ya me estaba el gobierno de la República de Valencia, van a Barcelona, a 21 de noviembre del 36, una cátedra de lengua valenciana, lengua y literatura valenciana. El 12 de juliol també envia una carta al Consell Provincial queixant-se de la poc ús que se fa de la llengua valenciana en els organismes valencians, sent com és la llengua natural i viva del nostre poble. Inclús se li adjudica un component antifascista. Se otorga a la llengua valenciana també, máxime teniendo en cuenta su esencia popular y el ser un exponente antifascista, como lo demuestra el que los fascistas hayan decretado en el Cádiz la prohibición de hablar ni escribir el vasco bajo pena de muerte. Muy bien. Durant molt de temps ha venut que la senyera era del franquisme, que, en fi, pues, republicans també indican que se para valencià, que se castellà. Molt bé.
La carta concluye solicitando que ratifique la part 3 por el Consejo Provincial en la primera reunión que va a hacer al constituirse, por la cual es declaraba oficial en la lengua castellana y idioma valenciano. Y que todas las inscripciones en inmuebles, edificios y dependencias del Consejo Provincial habían de ser redactadas en estos idiomas oficiales o en valenciano. Per últim, m'agradaria destacar que gràcies a Mateu Illopis, que en aquest moment era membre de l'Institut d'Estudis Valencians i sobretot a Nicolau Primitiu, se van salvar molts arxius on anaven milicians o qui fora, s'enduen el paper i el portaven a les fàbriques de paper per a reutilitzar-los i fer pasquins o no sé fora. Entre els arxius rescatats seria, per exemple, l'arxiu de la Catedral de València, l'arxiu de la Catedral de Segor, la Biblioteca Ciscar d'Oliva o la Biblioteca Particular de Sánchez Sivera. Tot això va portar al Col·legi del Patriarca. La Universitat, el Col·legi del Patriarca va ser confiscat per la República i la Universitat va demanar que li cedirin el Patriarca, que ja té una documentació molt, molt important, i allí va anar centralitzant tota la documentació que podien rescatar. Se donava el cas inclús de Nicolau Primitiu, una gran figura que pensa que està tornant, no totalment, vull dir, la Biblioteca Valenciana porta el seu nom, Nicolau Primitiu. Però este senyor va estar tota la vida, era una, tenia possibles, era una persona de diners, era un bibliòfil i va comprar centenars, mils de llibres relacionats amb València, d'autors valencians, i al final va fer una donació a lo que és avui la Biblioteca Valenciana, que per això porta el seu nom. Però este senyor i Mateu Illopis anaven a aixes papereres i on trobaven arxius importants de documents històrics o compraven el paper en diners o buscaven altres papers de periòdic, d'altres coses de menys valor, revistes, etc., per a canviar-los per a documents a lo millor del segle XVI o del segle XVII que anaven a desfer per a convertir-los en paper. Molt bé. Pues, vaig a passar ja a la segon part de la xarra, que seria l'Aliança Europea de les Llengües Regionals. Bueno, he acabat amb el projecte de l'Institut, simplement comentar pues, que Emili Beut va estar en este any 37, era un membre de l'Institut, treballava com a oficinista, com a administratiu, i l'any 80 ell i altres companyies valencianistes van refundar l'Institut com a entitat privada i des d'entonces seguim esdevint. La nostra activitat, doncs, com qualsevol entitat cultural, conferències, cursos, tenim un curs d'història de València que portem ja 7 edicions, que els convalidem per un crèdit de lliure elecció a la Universitat Politècnica. Hem publicat un llibre sobre cavallers, la cavalleria valenciana, i bé, aquestes són les activitats que estem fent. L'Aliança Europea de Llengües Regionals. Per mig d'un filòleg francès, Philippe Blanchet, que va estar en València en el segon congrés de la llengua valenciana, celebrat en el Palau de Valencià. Ell va fer un article parlant, fent un paral·lelisme entre la llengua valenciana i la llengua provençal. Què passa? Pues, com us he posat ahir en l'esquema, nosaltres tenim catalanistes i ells tenen occitanistes. La llengua provençal té una veïna, que és la llengua d'or, i pues, clar, l'occitanisme vol que tot siga occità. El provençal és un dialecte de l'occità, és cultura occitana, crec que vos sona un poc la història. Nosaltres tenim els catalans que volen que siguem de llengua catalana, de cultura catalana, i tenen els occitans. Van contactar amb ells, van vindre a València en octubre de l'any passat, van fer una conferència, parlant-nos de la situació del provençal, de les seues activitats, i la veritat és que van haver una bona connexió immediata perquè ens sentíem molt identificats. Ja us dic que ells tenen occitanistes, nosaltres tenim. Les circumstàncies molt similars, la manera de tergiversar les dates, les fetges, tot igual. I això que ells tenen,
escritor como este de Mistral, de final del siglo de bueno, Manager Miguel 30 y lo cantará en 1914, que va a donar el premio Nobel de Literatura a un escritor en lengua provençal. Es considerar en lengua valenciana, una lengua que no es una lengua de un estado. No se ha repetido, es el único que tiene el Nobel de Literatura siendo una lengua minoritaria, coneguda como minoritaria. Pero a pesar de eso, ellos insistieron en que todo es occità, en fin, lo de siempre. Entonces, claro, nosotros vamos a estar convidados por ellos en abril a una reunión, allí había gente del Bearnés, por ejemplo, de la Costanza italiana, que es la parte de Italia más acostada a Francia, que mantiene una variedad de la lengua provençal, en Nicosia, que parla en la costa de Niza, y ve, pues, van decidir crear esta Aliança Europea de Llengües Regionals. Encara estem molt al principi, encara estem veient com la creem, però clar, pensem que és un element il·lusionant i que pot tindre molt de futur. També vos dic que el problema del valencià el tenim que resoldre els valencians. No van a vindre de fora a arreglar-lo, no? Tenim que solucionar-lo nosaltres. Vale. Però ens pot servir aquesta Aliança Europea per a fer reivindicacions front a les institucions europees i que la veu que s'escolta sigui la veu dels valencians, no dels catalans, que és el que ha passat quasi sempre. I aquesta col·laboració pues, se poden fer traduccions a altres llengües d'obres de la literatura en llengua valenciana. Jo penso que és molt interessant que els nostres autors tinguin l'opció de traduir-se al francès o al provençal o a altres llengües i que tinguin un coneixement més gran del que tenim. Com us dic, pues, està en una fase molt primigènia, encara estem estudiant la forma jurídica. Ells en principi ens proponien que fos una acollint-se a una llei francesa de 1901 d'associacions, que ens diuen que té moltes avantatges en França, les associacions, però també estem estudiant si la nostra llei d'actuació a la llarga va ser la Unió Europea, si fer una associació internacional i veieu. Entonces, bueno, pues estem treballant en aquest tema i res. Com anem de temps? Oscar, controla. Un quart d'hora queda. I de nou ens deixaran un poc més, suposo, més començar. Molt bé. Pues com este tema no deixa de ser un poc burocràtic i els amics del grup d'acció de la Reforma em van dir que era la primera... Se me sent bé de l'última fila? Sí. Bueno, però no cal que m'acosti més. Mal ser la primera activitat que fem, me va pareixer interessant des de la meva modestia, perquè jo no som ni historiador ni filòleg, intentar explicar-vos quina teoria valencianista defendem des de l'institut. No és que l'han fet a nosaltres, nosaltres ens apuntem a aquesta teoria, la teoria valencianista de l'origen de la llengua valenciana, denominar continuista, perquè manté que quan arriba a l'obriment no hi ha un canvi de població absolut, no arriben els catalans en teoria i els moros en teoria del moment se'n van, sinó que, com en tantes altres ocasions, venen pocs, se mesclen en espinia i a seguir rodant. Bé, doncs l'Institut de València defen la teoria valenciana del manteniment de la població després de la conquista de Chamorro. Aquesta teoria va ser defesa, entre altres, per el professor Antonio Vieto, mitjavalista de Saragossa, que va ser professor de la Universitat de València, Ampar Cabanes, Ramon Ferrer, actual president de la UGL, un poc contradictori, però... i Abelardo Herrero, preser... candidat de prop, la veritat, que ha sigut professor de l'Institut. No sé si és Maria Enríquez, l'Institut, o com es diu. Bé, doncs, segons aquesta teoria, el valencià té el seu origen en el llatí portat per l'imperi romà i la conseqüent romanització. Quan els romans arriben a València, així tenim una població autòctona que són els ibers. N'hi ha tres tribus que ara no recordaré qui són, però són hidercabons, contestants i edetans d'edeta, com un tiquiri, d'acord? Aquesta població recibeix la romanització i a partir d'aquest llatí, en tota Europa,
sorgiran posteriorment les llengües romàniques. En cada lloc de l'imperi romà, depenent de la situació anterior, és a dir, quina població, què parlava la població antes de l'arribada dels romans, de quines llengües parlaven, de la proximitat a la capital de l'imperi, que sempre fa que les comunicacions siguin més fàcils, i del tipus de població que havia arribat a aquesta zona, soldats, o comerciants o patricis, la llengua llatina comença a evolucionar i a donar lloc a les actuals llengües romàniques. El llatí escrit continua sent la llengua de cultura pràcticament fins al segle XVIII. Però el que la gent parla, i lo tenguem en compte que avui en dia l'escolarització és universal, però en aquest moment els que prenen llegir són quatre, o és poderosos, o és religiosos, una capa molt reduïda de la societat. El resto de la societat parla, però no escriu ni llig, d'acord? Doncs tenim dos nivells, el llatí escrit, que seguirà probablement fins al segle XVIII com a llengua de cultura, les universitats europees escriuran en llatí, encara que els seus ciutadans parlen en francès, o en valencià, o en castellà, o en italià, però aquest llatí parlat va desfent-se, va descomponent-se i donarà lloc a el que avui són les llengües romàniques. L'arribat dels pobles conegut com a bàrbars influirà en aquesta evolució cap als romans, però com el seu número és molt escàs respecte a la població prèvia hispanoromana i a la seva cultura romana superior a la d'estos bàrbars, els bàrbars adoptaran el llatí com a la seva llengua, però ens deixaran paraules, denominacions, un cert llenguatge. La posterior conquista musulmana també es produeix al principi en un número escàs de soldats, que conquista de manera assombrosament ràpida tota la península ibèrica, en apenes qüestió d'anys. Episodis com el pacte de Tudmir d'Oriola, noble visigot que pacta amb els musulmans que respectaran els seus dominis, per exemple, hi ha un pacte que es conserva a la documentació, des de Tudmir, que a canvi de pagar uns diners van a respectar la seva zona d'influència i ahí continua manant ell durant un temps. I, per exemple, el fet que els conquistadors necessitaven a gent a la que cobraran impost i que treballara per a ells, no fan pensar en una neteja ètnica, sinó en un canvi de dirigents de la societat i de la força militar necessària per a controlar el territori, el que es coneix com a superestructura. Un poble de la muntanya o un poble de llauradors arriba al senyor que vol manar, que ve conquistant, i diu, l'any que ve cobraré jo els impostos, o la meitat de la collita me la quedo jo. Però si mata el llaurador no hi ha collita l'any que ve. Com menja, si ell es dedica a garatjar, no pot cobrar impostos. Llavors, la gent en aquest moment no li interessa arrasar en el que n'hi ha, perquè ve un exèrcit en homes i punt, no venen famílies en un primer moment. Per tant, el que necessita és gent que cultivi la terra, que treballi, que li doni a ell el que fa. Per tant, ara, la llengua àrab la parlaria molt poca gent. La gent del nord d'Àfrica, que ve en diferents zones al llarg dels segles de dominació musulmana, no tots parlaven àrab. Només aquesta superestructura, les èlits, les persones en formació, els poderosos de la societat, que en aquesta època eren molt pocs. Els berebers i els almohades parlaven llengües diferents. Insistís, només els dirigents parlarien àrab. Quan arriba Jaume I en 1238, la població valenciana seria el resultat d'unir a la base demogràfica preromana les diferents aportacions fetes per romans, visigots, musulmans, berebers, almohades. Gent que s'unix es mescla en la població autòctona, però degut a la seva baixa quantitat respecte al total de la població dels ja establits, no modifica substancialment la llengua parlada. Per tant, la teoria que nosaltres defenem és que aquest llatí que impon l'imperi romà al llarg del temps va degradant-se, va canviant i en cada zona, segons les circumstàncies, evoluciona cap a un costat o cap a un altre. Per exemple, els comtats catalans, el que es coneix com a Catalunya Vella, apenes tenen 100 anys d'arabització. Els àrabs estan molt poc de temps allí. Per tant, és un llenguatge que no té massa arabismes. En València, des dels 700 fins al 1238, són 500 anys. Llavors, ens deixen moltes paraules, molt més que allí. Per tant, el català evoluciona d'una manera, el valencià d'una altra, el castellà d'una altra. Per tant, així mantenem que es parlaria un romanç per Jaumí, abans de Jaume, que ha sigut estudiat i documentat per Leopold Peñarroja en diferents llibres.
i n'hi ha diferents datos, símptomes, l'existència de l'Església de la Roqueta, a les portes de València, l'al·lusió que fa la pròpia crònica de Jaume I, que indica que en moltes ocasions, quan arriba un castell a conquistar-lo i va a parlamentar, ixen moros d'allí que saben parlar romans i en els que ells s'entenen. També apoya la nostra teoria que quan Jaume I conquista València ho fa per pacte. Ell posa un setge a la ciutat, vol que capitule per falta de menjar, i quan passen uns mesos, el rei moro del moment se dona compte. Ell ha demanat ajuda. És un poc curiós perquè és una guerra de pacte de cavallers. El rei àrab no vol cedir València, no vol rendir València, però està morint-se la gent de fam. I ell queda Jaume I que ell demanarà ajuda als musulmans del nord d'Àfrica. I Jaume li diu que si en 3 mesos rep l'ajuda, acordaran una batalla. Tal dia, tal hora, tal costa. És curiós. Què passa? Que en els 3 mesos apenes contesta el de Túnez, la flota arriba al Grau de València, però no arribarà a desembarcar. No sé ara mateix exactament què passa, però la flota tunecina no pot ajudar a València i llavors el dirigent valencià, moro, pensa que ja no és ell el que ha perdut València, sinó que ell ha demanat ajuda i no li han oferit, per tant, la seva situació és insostenible. Va a parlamentar el Jaume I i acorda una sèrie de pactes que molts de vosaltres coneixereu, respectarà les vides de tot, les indes de molts, i els acompanyarà fins a Cullera per a que agarren el barco a Àfrica els que vulguin, assegurant-los ell personalment la seva seguretat. Per tant, no és una conquista que entren a València, que l'encenen, que la saquegen, que n'hi ha batalles i moren molts valencians, sinó que se fa un pacte i s'entra en les portes obertes. Per tant, el que vol anar sense en va a Àfrica, però molta gent se queda. És curiós perquè quan en la crònica Jaume I conta que quan va parlamentar en la tenda, a soles ell i el moro valencià, diu, quan va eixir fora i es va dir que València era meua, els cavallers mudaren la color. Clar, si entres assaltant, tu pots saquejar i agarrar-les el que pugues. Si es rendeix per pacte, el rei te donarà el que considere. Llavors, el rei reforçarà. Bé. També, per exemple, el rei Llop va ser un dels últims reis de la València musulmana. Dient que sa mare era cristiana i que li agradava vestir a la moda cristiana. Per tant, si sa mare era cristiana i estava en València, ja havia cristiana a València. Sant Pere Pasqual. Sant Pere Pasqual naix abans de 1238, per tant, naix en València, en la València musulmana, sin embargo, escriu la Biblia parva, és un cristià en València. Bé, quan Jaume I conquista València, crea un regne nou, independent dels territoris que ja tenia. Ho fa per interès personal, per augmentar el seu poder personal i ser més fort davant dels nobles. Ell va tindre moltes disputes al llarg de la seva vida amb els nobles aragonesos i dels comtes catalans i, clar, no li interessava que València fora una elongació d'Aragó i de Catalunya. Si era un regne independent, el regne era d'ell i ell donava el que considerava a cada noble. Era per interès personal, no ho va fer per vosaltres. No va dir, que bo que sóc, vaig a crear així els valencians. No. Us ho dic perquè ara després tornaré al tema. Com ell crea un regne nou, li dona a València uns furs, que són les lleis pròpies, seria l'actual Constitució. Unes lleis que regiran a la societat valenciana fins a 1607, que seran derogats per Felip V en el decret de Nova Planta. Lleis pròpies diferents a les catalanes i a les aragoneses. El Regne de València tenia coses pròpies, moneda pròpia, fronteres en Catalunya i en Aragó. Clar, els historiadors no ho diuen, però el moviment catalanista li tira encara a Jaume I que no fera això a part de Catalunya i fera el regne independent. Però ja us dic, nosaltres, la història és la que és. No hem de dir que Jaume és el gran perquè
gracias a él tenía un régimen de Valencia. Y yo creo que lo que a él le interesaba en ese momento termina. Pero gracias. Es un rey importante. Pero gracias. Es un rey importante, pero no tenía que haber que caber en el manqueísmo de que si me lo aborigues voy, si va contra nuestro ruin, es como es y punto. ¿Vale? Bé. Pues también sé que no crea un rednex nuevo en el desert, sino que Jaume I arriba a una societat conformada en un territori, una història i unes característiques definides. Per tant, hi ha una continuïtat des de Zibers a quan arriba Jaume I. Ell no arriba a un desert i diu per així talla com fan les fronteres en Àfrica el colonialisme europeu, que unes fronteres rectes, no? Ell arriba ja a un regne moro i a una societat ja conformada. L'únic que fa, pues, la cristianitza i li donen noves lleis, i a partir d'aquí se m'ho bé, insistix que València és un regne independent tant d'Aragó com de Catalunya. Té institucions de govern, els jurats, les corts, moneda pròpia. L'unió amb els altres territoris de la corona aragonesa és a través de la figura del monarca. Segons Ubieto i Cabanes, que estudia el llibre de repartiment, només arriba a un 5% els nouvinguts en Jaume I només suponen el 5% respecte a la població valenciana d'aquest moment. D'aquest 5% de tota la població, el 51% ve d'Aragó i el resto de gent, entre els comtats de Barcelona, Provença, Navarra, a més la conquista de València era una creuat i per tant cavallers d'altres parts d'Europa venien a participar en la creuat. Si havien sigut excomulgats i participaven en la creua, se'ls perdonava, vull dir, una sèrie de beneficis que obtenien. Bé. Va. Aixina, el tema dels furs, va ser des de 1707, com he comentat, que després de la guerra de successió a la corona espanyola, Felip V suprimix els furs i ens dona les lleis de Castell. València, insistix, no està mai unida a Catalunya. No ha hagut mai unió política. Les diferents administracions territorials que es van establir al llarg de la història no ens han unit mai a Catalunya. Només a partir del segle XIX, amb l'aparició de les actuals províncies, el Regne de València és dividit en les actuals províncies. El Regne de València era una província d'Espanya, d'acord? Hasta el segle XIX, quan se talla en les actuals tres províncies. Circumstància que, com bé sabeu, doncs, també ha col·laborat en la despersonalització de València. Però tots sabeu que aquesta falta de documents no impedeix que se mantinga, que no mancava, com es diu, no mancava la consciència d'unitat, o sigui, el document no ho diu, però ells saben que es van en cert moment el que pensa. Molt bé, doncs pues, crec que hem complit l'hora. Sí, com a curiositat, este es un documento, uno, no voy a decir, letra de una asignatura, una profesora muy buena, unas prácticas, no es un documento especial. Seguramente serán los FURS, ¿vale? Pero si no me equivoque, ahora, bueno. Ah, sí, la veritat és que me xoca molt perquè és un valencià d'era. Fus nous fets per lo cristianíssim i molt alt senyor rei don Fernando, rei de Castella. No sé si ho vegeu. Sí, sí. De Castella, i d'Aragó, i de València, etc. En les corts generals celebrades i definides en la ciutat d'Oriola, les regnícoles de la ciutat, el regne de València. Ciutat, el regne de València. ¿Vale? Las señeras de la ciudad y no del reino, en fin, muy bien. Pues lo que volía señalaros un poco, hemos visto reino de Aragón, ¿vale? Pero muy curto, porque no pone todos los títulos. Así sí que, a ver, sí que es porno. O nos, no sé si, a ver si puedo seleccionarlo. No, bueno, sí, no. ¿Vale? Ahí comienza, on nos, don Fernando, per la gracia de Déu, rey de Castella, d'Aragó, no sé lo que pasa, de Sicilia, de Toledo, de Valencia, de Galicia, de Mallorques, de Sevilla, de Cerdeña, de lo, no sé, Córdoba, Cochet, de Murcia, Córcega,
Algarve, de Algeria, de tal, Comte de Barcelona, ¿vale? Este document casi ho poso, com la fecha es 1495, finals del siglo XV. Catalunya no apareix en ningún moment. Regne d'Aragó, de València, Sicília, Castella, Sevilla... Però al final posa Comte de Barcelona. Catalunya, entitat política, no existeix. Hi ha una sèrie de comtats. És possible que ells se digueren catalans o que en algun document... Vale, però estructura en norma pròpia i política no existeix. Catalans sí, però Catalunya no. El Regne de València, en 1238, se fan esforç dos anys després i té una estructura, té un dret, és un poble organitzat, és una nació. Bé, doncs, pues, gràcies per la paciència. Està tot, si volen fer alguna pregunta. Has comentat que Camp Salvador i Sánchez Guarner estaven... ¿Cuándo mueren en el Instituto de Estudios? ¿O cómo está bien presentado? ¿Cuándo? En junio del 38 ve una notificación como que no hay mitjos, ni hay diners ni res para seguir las actividades y se disuelve. Es que claro, el plantejamiento era muy bueno en unas ideas a llarg plaç, una biblioteca, estudios, economia, ciències... Però, clar, estàs en plena guerra civil. La gent té altres problemes. Està bombardejant, no hi ha mitjos... No. Jo entenc que tot l'esforç devia dedicar-se a la guerra. Hi ha un debat, com he comentat. I, clar, en juny del 38 donen per concluir les activitats i desapareixen cada un se'n va. A més, durant el temps d'això, ni aquí està en el front, ni aquí, vull dir, el president se l'emporten a Barcelona per un càrrec del Ministeri de Sanitat perquè es metge. Carles és un invent per mi, del segle XX. O sigui, no existia. Tots eren Carlos. Jo he llegit Carlos Salvador en molts puestos abans, al principi. Teniu ahí algun puesto que fique Carlos, el puesto de Carlos, estic segur. En la documentació que jo he vist, no. Jo el que he fet és en la Diputació... Jo sí que tinc algunes coses. En la Diputació de València, com l'Institut que dirigia el Consell és la Diputació, tenen algunes actes a mà o a màquina de l'època. Ell ficava Carlos. I sempre poso Carles. Pero menos lo ¿Eh? Que en los actes que yo recordé. Yo tengo un par de libros en que fica Carlos y la firma de él era Carlos. Y lo de Carles y Carles es un invent para abrirla y acabar de llengarla. Pero bueno, vale. Gracias. Ahora, para finalizar, ¿tú estás? ¿Cómo? Sí, pasa para el próximo.